Els nens de P5 han treballat la Teresa Sabater. No fa massa temps es va construir a Lleida una escola nova. Li van posar de nom La Mitjana. Entre tots els nens i nenes de P3, P4 i P5 van construir un petit hort on hi plantaven verdures i hortalisses que cuidaven molt. L'hort estava format per 8 palots a cada estació de l'any i sembraven o plantaven aliments i plantes diferents. Tots els nens i nenes anaven a l'hort amb les mestres, treien les males herbes, regaven la terra i observaven el creixement de les plantes. Quan l'escola es va començar a fer gran, les mestres van tenir la gran idea de construir un hort al terra. Així, els alumnes més grans de l'escola també podrien observar, treballar i aprendre coses de la natura. Fer un hort és una tasca difícil i es necessitava l'ajut de tothom, mestres, alumnes i famílies. Així va ser com es va començar l'aventura de fer de pagesos. A l'espai de l'Hort dels Grans es va plantar també una olivera que van regalar a les famílies dels alumnes de sisè. Treballar i tenir cura de l'hort necessita molt de temps i dedicació. Per això es va demanar a les famílies si algú els podia ajudar. I es va oferir el senyor Emili, que fins i tot els va ajudar a posar el rec. Un dia del mes de gener, mentre un grupet de nenes i nens de P5 regaven els espinacs i les bledes, l'Íria va dir en veu alta: Montse, a l'hivern fa molt fred i boira, a l'estiu fa molta calor i les plantes no creixen i es moren. Doncs haurem de fer alguna cosa. I si fem un hivernacle? Sí, quina gran idea! Com se fa un hivernacle? Sembla molt difícil. I així va ser com, amb l'ajut de la Montse, la seva mestra, van buscar i trobar la informació i van veure vídeos de com es feien els hivernacles casolans. La meva mare sap molt en la cura de la terra. Ens podia ajudar. I la meva també. I així va ser com la Laura i la Montse es van animar a ajudar-los a dissenyar i construir l'hivernacle. Entre totes i tots van fer una llista del material necessari. Els alumnes de P5 van començar a fer planter de tomaqueres, enciams, cebes, faves, pèsols i mongetes. Quan tot va estar a punt, va començar la construcció de l'hivernacle. L'hivernacle té forma de caseta i li han dissenyat i fet 2 portes perquè es pugui regar i tenir-ne cura més fàcilment. Ha estat un projecte molt divertit i estimat i les nenes i els nens de P5 estan molt contents d'haver estat ells els creadors. Conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat.